Quatre anys de presó per al conductor que va embestir mortalment en joves Emma i Manel sota els efectes de la cocaïna. La sentència del jutjat penal de Tortosa li atribueix dos delictes d'homicidi per imprudència greu i contra la seguretat del trànsit. La defensa del condemnat ja ha anunciat que vol recórrer la sentència. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És divendres 16 de març. Avui els parlem de la sentència que s'ha dictat pel conductor que va atropellar els dos joves a Sant Carles, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Al Delta de l'Ebre s'han culminat els treballs de restauració de les llacunes de l'Alfacada i la Tancada. L'objectiu del projecte ha estat la millora de l'habitat i el funcionament hidrològic. No. Música, moltes sorpreses, una màquina de vending i una imatge molt renovada. Els parlem de la presentació de la primera màquina de vending 24 hores de mel al Perelló. <tots> Han començat les visites escolars al jaciment Anna de Cintorres, emmarcades en el projecte d'Inomania. En seran més de 30 els centres educatius d'arreu de la província que coneixeran el projecte. <tots> La matrícula per la setena edició de l'Early Music Morella ja s'ha obert i també s'ha presentat el programa del Festival de Música Antiga que es dura a terme del 20 al 26 de juliol i que enguany porta per títol Arrels. Els pares d'Emma, una de les dues víctimes mortals de l'accident que es va produir a la Nacional 340 al desembre del 2016, han recorregut la sentència que condemna el conductor de la furgoneta que va matar la seva filla a quatre anys de presó. Consideren una burla la pena perquè no es va reconèixer l'agreujant d'homicidi d'olors que va demanar la defensa. L'acusat també ha reconegut la sentència i demana l'absolució. Ara la decisió la prendrà l'Audiència Provincial. Els pares d'Emma consideren la sentència injusta i una burla. El jutjat penal de Tortosa condemna a Manuel Vicente Pérez a quatre anys de presó per dos homicidis per imprudència greu i el prohibeix conduir per sis anys. Han recorregut perquè volen que es reconegui que l'acusat era conscient del mal que podia fer al conduir drogat, és a dir, que se'l condemni a cinc anys de presó per homicidi dolós. Per a nosaltres és incomprensible, no podem entendre, no podem no comprendre com pot ser que a aquest sujeto li hagin fet quatre anys ell sortirà de la presó, farà la seva vida en la seva família i tot bé, i nosaltres, els pares, els iaios, els amics. En cap moment considerem un accident perquè, bueno, ja com recollís el codi de circulació, no es pot conduir ni baix els efectes de les drogues ni baix els efectes de, de la col. Aquesta persona ho ha incomplit, eh, ho considerem ja com, com un acte d'un assassinat. Durant el judici va quedar demostrat que l'atropellament dels joves Emma i Manel, de 15 i 18 anys, va ser conseqüència del consum de cocaïna del conductor de la furgoneta. Ho va provar el test de drogues, però també l'actitud de l'acusat al lloc del sinistre, mostrant falta d'empatia i no assumint cap responsabilitat. En cap moment ha mostrat cap mena d'arrepentiment, no ha demanat perdó, que ens dona igual, però més que sigui una mica de remordiment i nosaltres demanem que es, que es canviïn les lleis perquè és una burla per a tothom. Nosaltres ens trobem indefensos, completament davant de la societat ens trobem indefensos, completament. El condemnat també ha recorregut la sentència i demana l'absolució perquè la considera abusiva. Ara haurà de decidir l'Audiència Provincial de Tarragona. Els pares pensen recórrer a totes les instàncies superiors fins que s'aplique la pena màxima que permet la llei. Una cinquantena de membres d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre es van concentrar dijous al vespre per protestar per la persecució que, segons diuen, està aplicant l'estat espanyol a l'entitat. L'escorcoll que la Guàrdia Civil va fer durant la jornada a la seu a Barcelona, que pretenia detectar vinculacions de la tresoreria de l'entitat amb l'organització del referèndum de l'1 d'octubre, és entesa pels dirigents d'Òmnium com un nou atac en represàlia als postulats favorables a la independència. La presidenta territorial remarca que els comptes d'Òmnium són transparents i que el 99% del finançament prové de les aportacions dels associats. Recorda, a més, que els membres de la Junta a l'Ebre ho fan de manera voluntària i no perceben cap remuneració. Per tot plegat, denuncien el que consideren una persecució de l'Estat. Després de més de 50 anys de lluita per la llengua, per la cultura i per aquest país, ens veiem amenaçats contínuament per als atacs repressius que volen infringir-nos. No en tenen prou eh, en tenir el Jordi Cuixart a la presó des de demà farà 5 mesos, sinó que també volen perseguir no només a l'entitat, sinó també els socis causant aquesta por contínua dir-vos que nosaltres continuem treballant, aquesta no és una eina ni una por que ens farà perdre la nostra ganes de continuar treballant per aquest país, de continuar treballant per la llibertat. Al Delta de l'Ebre s'han culminat els treballs de restauració de les llacunes de l'Alfacada i la Tancada. L'objectiu del projecte ha estat la millora de l'hàbitat i el funcionament hidrològic. Les actuacions formen part d'un projecte LIFE amb un pressupost de 3 milions d'euros i subvencionat amb fons europeus. Per cada euro invertit en natura, el territori en recupera nou. I si parlem del Delta, aquesta xifra és encara més rellevant i és el llegat que vol deixar el projecte Life Delta Lagoon, en els últims vuit anys s'han restaurat 7 hectàrees a l'entorn de la tancada i les antigues salines de Sant Antoni, on ja no hi ha rastre de les línies elèctriques. A l'Alfacada s'ha millorat la gestió hídrica i s'han creat 65 noves hectàrees de zona humida. No només suposa una millora paisatgística, sinó també la creació de natura. Igual com tenim clar que una carretera és una infraestructura i té un retorn econòmic per un territori, doncs hem de tenir clar que la natura també és una inversió, també és una infraestructura i és una infraestructura que genera valor genera valor des d'un punt de vista, evidentment, de patrimoni, patrimoni natural, que és indubtable, però genera, també, és una inversió amb un retorn, com dic, al el territori, en lo econòmic. Amb la nova zona de llacunes a l'Alfacada oberta al públic i els nous punts d'observació a la tancada, busquen un doble vessant proteccionista i divulgatiu. Hem d'aconseguir espais, eh, diguéssim, amb poca pertorbació humana, perquè hi ha espècies i hàbitats ha que necessiten poc poc d'impacte, però després els nous espais, sobretot, que poguéssim, que poguéssim guanyar una part d'aquests nous espais, se es poden dedicar més a l'ús públic i també aprofitar per seduir no, a, la població del, del valor d'aquestes zones humides. El projecte, coordinat per l'IRTA i amb la participació de diferents administracions, ha costat 3 milions d'euros, dels quals gairebé la meitat mitjançant fons europeus. En paral·lel, ha suposat la construcció del centre Mont Natura. Les plaques solars han arribat a Castellfort per donar llum a una zona del municipi que no comptava amb electrificació. Han estat sis masos habitats o amb activitat ramadera que gràcies a aquesta actuació des de finals del 2017 tenen llum i poden treballar durant més hores, sobretot a l'hivern, que de seguida es fa de nit. La llum elèctrica és un servei que tots utilitzem a diari. A Castellfort, fins fa pocs mesos, hi havia masos i explotacions agràries que no en tenien ara compten amb plaques solars, ja que al 2007 l'Ajuntament va decidir posar punt i final a aquesta situació amb la instal·lació de l'electricitat que tenen al pou proper als masos, però van haver de canviar el projecte. I la idea era agarrar llum d'aquest pou i distribuir-la pels per tots aquests masos. Vam fer números, el, el pressupost se n'anà valia molts diners, degut a que tampoc no hi ha cap tipus de subvenció per aquest tipus d'actuació, i tots es vam decidir per, per intentar ficar el, el, les plaques solars, l'energia solar també va costar diners, però va baixar moltíssim. Va entrar una, una línia d'ajudes de, de l'Ajuntament i en un conveni de col·laboració de la Diputació i que la gent s'apuntaren en requisits, diguem, doncs que foren marros habitats o granges en alguna activitat ramadera. Els propietaris i treballadors dels masos han agraït la instal·lació de les plaques solars, ja que consideren important l'avenç energètic que han fet amb aquesta llum. Pues Sabem que no és com si fos la llum elèctrica, però pel que és una vivenda, pel tema d'allumbrat i electrodomèstics bàsics d'una vivenda, pues, sí que diuen que funciona i estan molt contents. Així, gràcies a la Diputació de Castelló i l'Ajuntament, s'ha pogut dotar de llum a tot el terme municipal de Castellfort, fins i tot els masos més allunyats. Salut no arribarà a temps per gestionar l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre. De moment, continuarà gestionat des de Reus, com a mínim fins a l'estiu. Ho farà l'Ajuntament a través del grup Salut. A l'abril vens la concessió actual amb Gecosa. Segons ha publicat el diari de Tarragona, això és així perquè la Generalitat, a través del Servei Català de la Salut, ha sol·licitat a Reus aplicar una pròrroga de dos mesos sobre el calendari previst, ja que encara no es pot posar en marxa Ebre Salut, la societat pública que havia de gestionar l'Hospital de Mora d'Ebre. Cal recordar que la gestió realitzada pel grup Salut durant els últims anys ha estat molt criticada per la plantilla de treballadors de l'Hospital de Mora d'Ebre, sobretot la decisió de desviar 4 milions d'euros dels fons de cosa a l'Hospital Sant Joan de Reus per evitar la seva dissolució. El plenari celebrat a l'Ajuntament de Morella ahir a la nit va aprovar una moció per reclamar al Ministeri de Foment una millor informació sobre els requisits i les adjudicacions de les subvencions de l'1,5% cultural. El consistori va sol·licitar les ajudes per restaurar part del seu patrimoni, però no ha rebut cap resposta oficial de confirmació o de negació de la subvenció i ha estat informada per la premsa. La defensa del patrimoni històric de Morella sempre ha estat entre les prioritats de l'Ajuntament. En aquest sentit, fa mesos que van sol·licitar l'ajuda de l'1,5% cultural al Ministeri de Foment per al projecte de rehabilitació de la Torre Sant Francesc i la Torre de la Pardala. Eh, hi ha una llei de patrimoni històric que diu que eh, de tots els contrats públics, d'obres públiques que es fan, el 1% se destinaria a recuperació de, de patrimoni. Després, bueno, això va ser una llei, després més tard s'ha firmat un conveni en què s'augmenta el que 1% a 1,5%. Entonces, bueno, ja fa uns plenaris que nosaltres vam aprovar el demana aquesta subvenció perquè creiem que Morellar complís tots els requisits no, que demana que, que demanen per aquesta subvenció. Aquesta ajuda no ha estat confirmada pel Ministeri i al plenari del mes de març els membres del Consistori han aprovat una moció per demanar explicacions al Ministeri de Foment. Nosaltres el que volem reclamar, el que reclamem en esta, en esta moció és que se mos facilite aquesta informació, no? quina puntuació hem obtingut, quina puntuació han obtingut el, el resto de projectes que sí que, que, sí que se'ls ha donat la subvenció, no? perquè també volem saber bueno, si no se'ns ha donat, perquè creiem que sí que complim els requisits que ens demanen, el per què no se'ns ha donat. No? El fet s'agreuja ja que el projecte de rehabilitació presentat fa referència a dues torres del Castell de Morella que són propietat del Ministeri. Ara caldrà esperar la resposta que dona el govern espanyol a la moció. El grup municipal de Movem Tortosa vol que l'equip de govern destine a l'habitatge, l'educació, el patrimoni històric i el comerç els diners del superàvit municipal de l'any anterior. Segons assenyalen, el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, s'ha compromès amb la Federació de Municipis Espanyols a aixecar l'obligatorietat que el superàvit vaja a eixugar el deute dels ajuntaments. En el cas de Tortosa, això alliberaria 1,6 milions d'euros segons els càlculs de Movem i proposen diverses actuacions per invertir-los en la ciutat. Una de les actuacions vol recuperar les muralles del rastre i el fortí de Bonet, mitjançant la construcció d'una passarel·la que comunique amb les avançades de Sant Joan. Una altra proposta, construir la primera llar d'infants pública. En matèria d'habitatge, insten el consistori a rehabilitar els pisos de titularitat municipal del centre per afavorir el lloguer social i en matèria de comerç potenciar una àrea molt cèntrica de la ciutat. Des de Moment Tortosa proposaríem que aquesta àrea de millora comercial fos creada al voltant de l'eix dels carrers Sant Blai i el carrer Cervantes. I per tant estem parlant de la remodelació dels carrers, estem parlant de la remodelació del mobiliari urbà, estem eh, parlant de les voreres, estem parlant de l'enllumenat, estem parlant de tota una sèrie d'accions que es podríem fer per a que aquest eix comercial, no?, que sempre ha sigut el carrer Cervantes i el carrer Sant Blai, pugui tindre eh, una altra vegada una possibilitat de desenvolupament molt més gran que la que té en aquests moments. L'Associació de Familiars d'Alzheimer de les Serres de l'Ebre, AFATE, va convocar unes 400 persones en la seva primera calçotada solidària celebrada a Tortosa. L'entitat, que ja ha complert 25 anys amb l'objectiu de donar suport als familiars i donar a conèixer la malaltia entre la societat. Per fer-ho, organitzen actes durant tot l'any als que cada cop es suma més gent. Unes 400 persones es van trobar el passat dissabte al Parc Teodor González de Tortosa, en la calçotada solidària que va organitzar AFATE, l'associació de familiars d'Alzheimer de les Terres de l'Ebre. L'entitat està a punt de complir 25 anys donant serveis d'acollida a famílies, atenció psicològica i terapèutica i oferint cuidadors professionals. L'altra missió d'AFATE és conscienciar a la societat dels reptes i problemes que suposa l'Alzheimer i fem moltíssimes coses per als malalts, per als familiars i per a acceptar la malaltia que està a la societat. I bé, bueno, ara ja quasi tothom ens coneix, la gent que tingui algun problema d'aquest tipus o vulgui informació pot vindre a la nostra associació i l'atendrem i verà que les coses, si són compartides, no són tan difícils ni són tan dures com a entitat està molt integrada en el teixit social, Organitzen tallers, conferències, sortejos i tot d'actes solidaris. És una associació molt compromesa, però que a més a més té moltíssima activitat i que ajuda en molts actes a la ciutat, i per tant avui pues, participar també d'estacte de, aquí al parc de, de, la, de Tortosa i també com a ajuntament donar tot el suport a, a l'organització perquè el que estan fent té molta valuació. A la calçotada van participar també alguns comerços de la ciutat, donant els ingredients per l'àpat o posant articles per sortejar en una rifa. Música, moltes sorpreses, una màquina de vending i una imatge molt renovada. Aquests són tots els elements que van conformar la presentació d'una nova etapa de l'empresa Melmúria. Entre d'altres, les novetats més destacades passen per una botiga molt reformada però mantenint la línia del criteri empresarial i també una nova màquina de vending que possibilita comprar mel les 24 hores del dia. Veu en directe música, moltes fotos i una imatge molt renovada. Tots aquests elements van ser claus per presentar la nova imatge de Melmúria, L'obertura d'una botiga més renovada va anar acompanyada d'una de les novetats més peculiars i més sorprenents, la venda de mel 24 hores a través d'una màquina de vending situada a l'exterior. Els canvis que han fet ha sigut renovar la botiga totalment, situar-la en, en diferents espais que tenim dins la botiga, el que és el producte natural, el que el producte de la mel, el que el, p... el, pol en la jalea real, on hem construït. Han canviat una mica l'entrada la porta, l'han fet, fet, per que vegin el centre d'interpretació, han fet un vending, que és una màquina que poden comprar tothom mel les 24 hores de dia. La màquina de vending arriba juntament amb la imatge absolutament renovada de la botiga. Mel ha buscat classificar d'una manera més específica els productes de dietètica, pels naturals i pels ecològics. També s'amplia i es renova l'espai dedicat a la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre. A més de les novetats estètiques de l'empresa, l'equipament compta amb una nova exposició temporal. Se tracta dels fumadors, una eina dels apicultors. Com els apicultors controlen les abelles, quina és l'eina que utilitzen per controlar les ovelles. Igual que els pastors de les ovelles utilitzen un gos que els ajuda a controlar el bestiar, els apicultors utilitzen el fum per controlar el bestiar. El fum provoca un canvi, un clic mental en les abelles que passen de ser prescindibles de la colònia, perquè mitjançant la seva agressivitat la defensen, a ser imprescindibles per la colònia perquè constitueixen una part de la reserva de les colònies. Les abelles, quan sentissin el fum, entonces prenen tota la mel que poden i reserven aquesta mel per poder fundar una nova colònia en un lloc nou que el foc no haya destruït. Mel Muria comptarà amb una nova marca, Mel Paquita, un producte dedicat a la mare fundadora de l'empresa i emprenedora que des de molt jove s'ha dedicat al món apicultor. Com millorar les vendes dels comercials adreçant un missatge adequat interpretant les senyals dels clients. Aquest va ser l'eix de l'última conferència organitzada per l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre i que va tindre lloc dijous a la tarda a tortosa i ho van fer amb un ponent d'un curiós perfil. El mentalista David Baró va aprofitar els coneixements que té com a especialista en aquesta branca de la màgia per orientar els presents a ser conscients de la importància de la comunicació no verbal a l'hora de relacionar-se amb la gent. Baró, que entre altres reconeixements ha guanyat el Premi Nacional de Mentalisme, és autor del llibre El Venedor Hipnòtic, en el qual dona a conèixer alguns dels secrets de la comunicació. Si un venedor pot arribar a estudiar bé i a dominar aquestes tècniques com faig jo en un espectacle amb els meus espectadors, doncs comunicarà millor i, per tant, la venda és comunicació, doncs vendrà, vendrà millor. Són aquestes les, les, les eines no? que, que jo imparteixo a les meves formacions. L'Ajuntament de Cint Torres ha tornat a engegar el projecte de visites al jaciment de dinosaures Anna, situat a 3 quilòmetres del municipi. Els vora 30 grups escolars i 7 d'institut que ja han concertat les visites han començat aquesta setmana a fer l'excursió programada per veure les restes de dinosaures que conserva torres des de fa 115 milions d'anys. El programa s'allarga fins al mes de juny, però al curs vinent també s'obre fins al novembre. Els primers en començar la roda de visites al jaciment Anna han estat els alumnes del Col·legi d'Educació Primària Cervantes de Vilareal, els quals han quedat realment sorpresos de com eren aquests animals. És impressionant que el tastavin saure me 23 metres de alt. I he vist este dinosauri que es diu el Morelladon, he vist el seu os que me un munt, que ja no me'n recorde, i m'he quedat flipant. I m'ha agradat molt saber que hi s'ha vertebrat tan rara és la vèrtebra del coll de l'iguanadon. I m'he queda flipant en les peces dels dinosaurios. Perquè si una peça és molt gran, el dinosaurio de que chegan. M'he queda flipant quan he vist que la vèrtebra d'un dinosaure era més gran que tot el mucós alzer. La darrera sessió plenària a la Sènia ha aprovat per unanimitat declarar bé cultural d'interès local la construcció medieval situada entre el carrer Galileu i el carrer Major. La façana atalussada forma part d'un mur d'una amplada de metre i mig o dos metres que hauria configurat un sistema de defensa emmurallada dins de l'àrea del conjunt històric medieval del poble. Més o menys estem parlant de, de, medieval de la 1.500-1.600, eh, s'han acabat de fer estudis perquè heu de comprendre que en aquella època eh, les cases, si hi havia alguna caiguda, se reconstruïen i des de llavors han passat eh, moltes generacions i per tant tota aquesta reconstrucció del que és la, la muralla s'ha de fer eh, en bastant de temps i amb, tranquil·litat. No? El que sí que nosaltres volíem era de declarar aquesta, aquest, aquest solar, aquest edifici, com a bé de cultura d'interès local, com a donar exemple de que realment ens estem portant molt el que és la, el patrimoni cultural de, de la població i per tant donar-li un cert valor i que la gent se senti orgullosa. La matrícula per a la setena edició de l'Early Music Morella ja s'ha obert. La presentació del programa del Festival de Música Antiga, que enguany porta per títol Arrels, s'ha celebrat a Morella. A l'acte hi ha participat l'alcalde de Morella, Ramser Ripollès, la regidora de Cultura, Rocío Querol, i el director del festival, Carles Magrané. El Festival de Música Antiga i Renaixentista continuarà la seva promoció a Saragossa, Salamanca, Barcelona o València i es celebrarà del 20 al 26 de juliol. En aquesta setena edició hi haurà concerts, activitats pedagògiques i socials i altres novetats com diverses conferències. Seguim en la línia de la música tradicional, que enguany té una aposta grandíssima, vindrà a Feretxina a fer-nos una conferència, tindrem a un. Morellà, que és Castell, parlant-nos de, de les danses tradicionals del sexeni, que crec que és una cosa única, valuosíssima. I tant que fixa't que el nou disc de Capella de Ministers que anem a treure en guany contindrà unes versions dels tocs de Morellà. Les falles Benicarló i els cremats obtenen el primer premi a les millors falles de 2018, la primera en categoria de Monument Gran i l'última en la secció infantil. La falla Benicarló celebra el seu 45 aniversari amb tres dels més importants reconeixements fallers, mentre que la dels cremats tanca l'edició 2018 amb dos primers premis i un quart en la categoria Gran. Al voltant de la falla Benicarló es concentren desenes de persones per admirar el millor monument de 2018. El lema de la falla és Aparellant-se i és obra de l'artista Sergio Fandos. Millor impossible. En la falla gran hem fet el triplete, hem guanyat el Neot Indultat, l'Enginy Gràcia i el primer premi del monument. O sigui, estem per celebrar l'aniversari millor impossible, molt contents. De la falla infantil també tenim el segon premi, hem estat ahir per totes en guany i ben contents, ben contents. La barbada és el lema de la falla infantil Els Cremats. El monument de Fernando Foix recorda una llegenda local sobre la zona coneguda com la Barbada, en la qual, segons els rumors, encara es poden trobar les restes d'un antic vaixell romà que va naufragar en aquesta zona a causa d'una gran tempesta. Pues sí, la veritat és que estem molt contents en el resultat que, que hem obtingut en, en el lliurament de premis. Hem tingut eh, un, un un primer premi de de la falla infantil i un quart premi de de la falla eh, en categoria gran i també el ninot indultat eh que que teníem de de la falla. En l'últim cap de setmana de les Falles 2018, la ciutat ofereix múltiples activitats, com visites guiades amb sopars en els casals, les tradicionals mascletats de les 2 de la tarda, el piro musical de dissabte de set, per a celebrar els 45 anys de les Falles de la ciutat, l'ofrena de diumenge dia 18 a la Mare de Déu de la Mar i l'últim gran acte d'aquesta edició, la cremà del dilluns de neu a partir de les 8 de la tarda. L'exdirector general de la UNESCO, el tortosí Federico Mayor Zaragoza, ha fet avui una crida als estats perquè rellegisquen la Carta de Drets Humans. Segons apunta, la declaració del 1948 ha quedat arraconada en alguns dels preceptes i insta el jovent a conèixer-la per reclamar-ne l'aplicació. Ho ha dit des de Tortosa, on ha presidit el lliurament dels premis que duen el seu nom. La Declaració Universal dels Drets Humans ha centrat el col·loqui que ha posat la cloenda al lliurament dels 14 Premis Federico Mayor Zaragoza. L'exdirector general de l'UNESCO ha conversat amb els joves participants al certamen sobre els valors que recull la Carta Universal i de la necessitat que la societat en conega el contingut perquè se'n continuï aplicant els preceptes, si cal l'ha remarcat, mitjançant una rebel·lió pacífica. En aquest sentit, quan es compleixen 70 anys de la promulgació de la declaració, Major Zaragoza ha posat en dubte que els dirigents polítics europeus tinguin en compte el que recull el document. M'agradaria saber qui dels líders actuals d'Europa se l'ha llegit. Vull dir que el que passa és que hem de, entre tots hem d'afavorir que els drets humans, que la carta de drets fonamentals de la Unió Europea, que la carta de la Terra, que aquests grans documents es coneguin sobretot per a la gent jove i demanin que es posin en pràctica. Pel que fa als premis, enguany ha sigut la primera vegada en què han participat produccions audiovisuals en forma de curtmetratges. El jurat ha volgut destacar aquesta circumstància i ha repartit les dotacions econòmiques a parts iguals entre tots els premiats. Aquesta edició ha comptat amb participants de 20 localitats catalanes que han presentat un total de 36 treballs. Tarda molt literària la que es va viure a la Torre del Visco, un hotel amb molt del cant perdut per les muntanyes del Matarranya. Aquest lloc tan especial va ser l'escollit per presentar dues publicacions, una guia màgica d'Aragó i un conte en format acordió i il·lustrat amb unes imatges evocadores sobre la música i els viatges. Anton Castro és l'escriptor dels dos llibres que es van presentar a les sales de la Torre del Visco. No va ser una presentació a l'ús, sinó que aprofitant l'espai van intentar transmetre al públic l'esperit màgic dels llibres. Aquí la gent viene a disfrutar, aquí la gent viene a sentir-se molt còmoda i el que vamos a fer és es... contarles historias proyectar imágenes y sobre todo que se lo pasen muy bien no o sea sorprenderles un poco con con el arte de contar con el arte de ver con el arte de soñar las páginas del conta el tango de doroteo son un homenaje visual y literaria esta música y val sudamericá Es pues un libro plegable técnicamente se llama leporelo eh, tiene siete metros de papel ensamblado que puedes leer por ambos lados. ¿no? Es una historia circular, se podría decir, porque, porque Doroteo hace un viaje de ida y de vuelta. Entonces creo que, que está cargado de esa simbología ya desde el formato. Aragón, excursiones a lugares mágicos, és més que una guia turística. Aporta al lector històries que hi ha al darrere de cada lloc no solo es un libro de leyendas y de magia o de supersticiones, por decirlo de alguna manera, sino que es también una guía fotográfica y de viaje que invita pues, a hacer excursiones y a, y a recorrer Aragón y a disfrutar de, de esos lugares con la excusa de, de la magia y de la leyenda. Esta guia descobreix 30 rutes aragoneses, totes amb un punt màgic que va des de la mitologia a la religió la història. I fins ací l'informatiu al dia territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 16 de març. Que tinguen una molt bona nit i un bon cap de setmana.